Hem desenvolupat un programa que es diu La Mirada Tàctil, l'objectiu del qual és adaptar les exposicions permanents. En aquesta acció és molt important apropar el que seria la percepció tàctil dels continguts del discurs del museu. I partim del tacte perquè el tacte és el sentit més universal i, per tant, molt més entenedor per qualsevol col·lectiu. En aquest sentit, el que hem fet també és desenvolupar els diferents canals de comunicació que són propis per aquests col·lectius. La mirada tàctil representa l'oportunitat per poder gaudir de l'art no només des d'un punt de vista conceptual, sinó sobretot des d'un punt de vista material, fent real una experiència viscuda que et permet conèixer de debò el que són aquells objectes que han format part de la vida de la gent del passat, des dels molins, tots els instruments que s'han fet servir a l'època romana, a les èpoques íberes, i això és molt diferent llegir-ho, a sentir-ho, que viure-ho des d'una experiència tàctil que et permet veure la coherència entre el moment històric en el que es produïen les coses, el com les coses són percebudes i al mateix temps gaudir d'un doble sentit de la paraula i del tacte. El suport que hem obtingut de la Diputació de Barcelona ha estat decisiu perquè a través del conegut projecte La Mirada Tàctil hem posat pràcticament tota l'exposició permanent accessible a les persones amb aquestes dificultats. Com ho hem fet? Doncs en la majoria de mòduls, com podeu veure, hi ha un discurs en macrocaràcters, amb llenguatge braille. També hi ha la possibilitat d'observar, de visualitzar uns vídeos per les persones sordes. I sobretot el que hem fet és treure els objectes de les vitrines, els objectes originals, i posar-los a l'abast de tothom. I dic de tothom perquè a partir d'ara aquesta experiència sensorial no només la podran tenir les persones amb dificultats evidents, sinó també tothom. Tothom podrà tocar una peça de ceràmica, una destral, un nucli de sílex, objectes que tenen prop de 7.000 anys i que fins ara, repeteixo, estaven a l'interior de les vitrines i eren inaccessibles. Un altre dels elements de comunicació que s'han elaborat a través d'aquest projecte són unes guies, també amb braille, que estan en català, en castellà i en anglès. I com podeu veure, són unes guies molt acurades en les que a l'interior també hi ha la possibilitat d'accedir a determinades textures, a determinats volums, per poder-se fer una idea més clara del contingut de l'exposició permanent. Hi ha un programa que al seu dia es va fer en col·laboració amb la Diputació de Barcelona, que és el programa de la mirada tàctil, en el qual es van triar una sèrie de peces que són especialment significatives, especialment importants, diguem-ne, dins del discurs del parc arqueològic. Aquestes peces són, per una banda, un pic de miner, l'instrument amb el qual s'explotaven les mines en època neolítica, un pic de pedra, estem al neolític, no hi ha metalls encara en aquesta època, i és un pic d'una roca que es diu corniana, una roca que acabat no es trobava, que calia portar, en estat d'esbós o de preforma, que Gavà es treballava, donant-li un aspecte apuntat, i que és l'eina principal amb la qual es van fer les mines que s'han conservat fins avui dia. El segon objecte que vam triar per aquesta mirada tàctil és un bloc de mineral. El mineral que s'extreia era la variscita, i llavors vam triar un bloc de mineral juntament amb la pissarra, que és la roca caixa en la qual es troba aquest mineral, que tenen textures molt diferents l'una de l'altra. El tercer objecte és un collar de varisita. La varisita, el mineral que s'extreia de les mines, s'utilitzava únicament per fer elements corporals, per fer collarets, per fer braçalets, que a la vegada eren elements d'intercanvi. El quart objecte que hem inclòs és un element especialment significatiu de Gavà, que és la peça que hem batejat amb el nom de Venus de Gavà. És un recipient de ceràmica en el qual es reconeix clarament la representació d'una dona,
amb els ulls en forma de sols, el nas llarg i estilitzats, un collar en forma de pinta, els dos pits, els braços, les mans que reposen sobre un ventre inflat com el d'una dona embarassada, que és una peça que, en principi, d'una banda pel seu caràcter femení. Per l'altra banda, també pel color fosc, que és el color de la terra fèrtil. I, per l'altra banda, per l'aspecte maternal i protector que desprèn, es pot relacionar amb cultes a la fecunditat, a la fertilitat i a la creació de la vida. I arribem a l'últim objecte triat per la mirada tàctil, que és un crani d'un home adult, amb una doble trepanació a la part del darrere del crani, una trepanació que va ser feta segurament per resoldre un impacte que va rebre o una fractura dels ossos produïts arrel d'un impacte. És que no només s'apropa la gent amb dificultats sensorials, sinó que és tot el públic i majoritàriament els nanos, que sempre són més directes a l'hora d'abalançar-se sobre els objectes que estan al seu proper, i llavors ells manipulen i poden veure aquests volums, aquestes textures i tocar peces que els acosten al que és la cultura dels ibers. Poden tocar els murs, veure els materials, sinó bàsicament després de les reproduccions poden fer-se tocar els materials amb el que està reconstruïda per dintre la casa i sobretot els elements que reconstrueixen la vida quotidiana de les famílies de la Laietània de fa 2.000 anys. Quan ens vam plantejar fer un mòdul tàctil per aquest museu, una mica la idea principal va ser pensar en com podíem transmetre el que era el jaciment, el lloc, perquè l'Esquerda, a banda dels valors arqueològics que té, també és un lloc absolutament estratègic, com poden ser molts dels jaciments arqueològics antics, precisament perquè ocupaven llocs que tenien una funció estratègica. Aleshores ens vam centrar en això, en fer una maqueta que expliqués la part de restes ibèriques amb una cronologia que va des del segle VI, més o menys abans de Crist, fins al segle I, i després la part medieval. I, per tant, aquí es pot veure la maqueta general de les estructures que tenim en el jaciment i després un detall del que seria la part de la muralla ibèrica i un altre amb el que és el conjunt de l'església romànica de Sant Pere i tot el que envoltaria la part de la Sagrera, podríem dir, de cases que envoltaven aquest edifici religiós, que és un edifici dedicat a Sant Pere. Interessant d'aquest projecte va ser la col·laboració de l'agrupació Pessebrista de Roda, que són una agrupació molt activa, que treballa des de fa ja més de 25 anys, que fa uns pessebres absolutament ben treballats i molt detallistes, i els vam demanar col·laboració a l'hora de fer aquesta maqueta. Un cop vista la maqueta, el primer que trobareu seran els elements arqueològics originals de l'edifici, que es poden manipular amb les mans per entendre com estava construït. Per exemple, les antigues parets de tàpia i de pissarra o les obertures corresponents a les antigues portes de l'edifici. Per complementar aquests elements també podreu veure alguns elements arquitectònics que ajuden a entendre com es va fer la intervenció arquitectònica per obrir el jaciment al públic, com per exemple els murs de gavions o el perfil de l'antiga torre que reprodueix el volum de la torre romana que presidia l'edifici cap al sud. I en tercer lloc podreu veure rèpliques de materials arqueològics que s'han trobat al jaciment, com les antigues pintures murals que decoraven les estances nobles de l'edifici de primer estil pompeià. El mòdul es basa en 3 peces, que són 3 elements lítics, que són reproduccions de peces que nosaltres diem que són icones de la història de Tona. Tenim l'empremta ibèrica, a través de l'estela ibèrica de Tona, trobada fa 100 anys davant del jaciment arqueològic. Després tenim una peça molt important, que seria l'horitzó romà, que és el miliari de Mani Sergi, de la via de Mani Sergi. Hem de dir que aquest assentament del Camp de les Lloses és un vicus, és un poble, és una protociutat vinculada a la construcció d'una infraestructura viària d'època republicana. En funció de la construcció d'aquesta via que comunicava el territori del poble ausetà amb la costa laietana, aquí neix un assentament que dona servei als militars que estan construint aquesta infraestructura viària. La tercera peça ja seria el naixement del moment medieval, dels orígens del poble medieval, que ja sabeu que també és molt important l'empremta medieval en el poble de Tona, perquè el poble neix a dalt del pla del castell de Tona, i aquesta és una peça iconogràfica que representa un quadrúpede que es troba en l'absis de Santa Maria del Barri, reaprofitada en l'absis romànic de Santa Maria del Barri.
Hem de dir que com hem millorat d'alguna manera tot aquest mòdul tàctil és a través de tallers que fem amb les persones que ens visiten i que són tallers fets amb reproduccions tant en els quals tant treballem la vida quotidiana a través de les reproduccions d'una taula i de les peces que es posen a la taula en aquest moment republicà, és a dir, les ceràmiques, i un taller dedicat a la panòplia militar dels soldats republicans que fa 2100 anys vivien o freqüentaven el Camp de les Lloses.